de competicions de menjar. El sopar ha sigut molt bo, mare. Jo dic el mateix. Què? Però si no heu menjat quasi res. Què passa, que us trobeu malament, nois? No passa res, estem bé. Mira que fort que estic. Jo penso deixar ben net el plat. Nyam, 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 nyam. Que estranys que estan, aquests dos. Ja estic tip. Ara entenc què passa. Demà us presentareu a la competició de menjar que celebren a la plaça Major, oi? Vaja, però com ho sabies? Saps, hi ha un gran premi pel guanyador de la competició. No ho sabia, no ho sabia. Per què no m'heu avisat? Tinc gana, molta gana. Tinc molta gana. Tinc molta gana. Shishimaru, què fas ara? M'entreno per tenir gana. Ai, no puc dormir, la gana no em deixa. Aguanta una miqueta. Només aquesta nit que nit i demà podrem menjar tot el que voldrem i guanyarem. Ja ho sé, però estic mig mort de gana. Aguanta, vols? He lligat aquesta corda als nostres peus pensant en la competició. Ara va i plou. Anul·laran la competició per por a la pluja. I nosaltres sense menjar. Saps una cosa, Kenichi? Jo també estic mort de gana. Ja no puc més. Anem a demanar-li a la mare que ens prepari l'esmorzar. Sí, vinga, va, anem-hi. Avui és diumenge. Ostres, no havia esmorzat mai tan aviat un diumenge. Lladre! Ui, ets un lladre! Com que lladre? D'això res. Ahir et vas menjar tot el nostre menjar. No m'ho recordis. Ai, que bé! Jo també estic fart, per fi. Si no haguéssiu menjat tant, hauríeu pogut guanyar el concurs. Aquest coet que ha sonat és el senyal que comença la competició de menjar. Em sap molt de greu, però ara ja no tinc gana. Quina llàstima. Sabeu què us dic, nois? Jo sí que m'hi presentaré. Estic mort de gana. Quins premis tan impressionants! Tori, saps què? Podries presentar-t'hi tu, sisplau. Tu ho pots fer. Segur que guanyes i aconsegueixes el primer premi. Fes-ho, sisplau. Ginjo, m'hi presentaré jo. Acabo de sentir que els gossos no hi poden participar. Ah, no? Oh, quina mala sort! Em quedaré sense premi, oi? Pots usar-hi algun truc ninja, oi? Escolta, usar trucs ninja per això seria joc brut. No ho puc fer. Vaja, sou aquí? No importa, el primer premi serà meu. No aconseguireu res. Ostres, que mal educat. Això no pot ser, Tori. Has de participar en aquest concurs si ets home. D'acord, no perdo res per provar-ho. Atenció, ara començarem la competició de menjar pastissos. Preparats? Llestos? Vinga! Ja hi ha un participant desqualificat i queden 9 concursants. Un altre de desqualificat. 2 més de desqualificats. N'hi queden 6 en competició. 2 més fora de concurs. Aquest senyor no pot seguir. I aquest tampoc. Ja només hi queden en Kamumaki i la Tora. Vinga, nois, només quedeu vosaltres 2 en competició. Vinga, has de guanyar. Anima, Tori, no t'aturis. Aprofiti-ho, amo, és el moment. Caguetxo, vinga, ajuda'm. Sí! Així no hauré de mastegar. Els 2 competidors van molt igualats. Ja se n'han menjat 2 safates més, però aquí arriben més pastissos. Prepara el truc. Sí, de seguida. Vinga, vinga. Ja no puc més rebentaré.
Camumaki 105 pastissos. El guanyador és en Camumaki! Estàs bé, Tori? Digues. Alça't, sisplau. Ninja per descobrir trucs! Aquest és el primer premi. Espero que sigui bo. Què deu ser? Oh, si són pastissos! Pastissos! Pastissos per tot l'any! Ai, quina alegria, que bons! Pastissos una altra vegada. Escolteu-me tots, no vull tornar a veure un pastís en ma vida.